us anem a ensenyar un joc de percussió en el que l'1 serà picacames, el 2 i el 3, i aquest serà el ritme. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara direm l'1, però no el tocarem, farem silenci. Preparada? Sí, serà així, Bruna. Sí. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara farem silenci al 2. Així serà, Bruna. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara silenci en el 3. Com? Preparada? Com? T'ho ensenyo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,